efectivament és un tema molt complex, que no té solucions màgiques, que requereix la implicació de totes les administracions i que, sobretot, estarem lluny de la solució. Inclús podrem agreujar el problema si insistim en utilitzar un tema tan sensible com és narcotràfic, seguretat i Raval, Ciutat Vella, en utilitzar-lo de forma partidista. I en aquest sentit, jo agrair totes les intervencions, la mà estesa que va haver-hi per part de Xevi Trias, que fruit d'això hi va haver una conversa que ha acabat amb aquest acord, però agrair també totes les intervencions propositives que hi ha hagut en aquest plenari, els vots favorables, les abstencions també agrair-les, perquè, insisteixo, crec que el Raval s'ho mereix, que és un tema molt sensible i que hem d'allunyar-nos de la lluita partidista. I un cop més lamentar la intervenció de la senyora Mejías i de Ciudadanos, que alimenten la confrontació perquè viuen de la confrontació, i quan tenen una proposta que és objectivament positiva, que més que triplica el pressupost que es destina al Raval i a la seguretat i a la lluita contra el narcotràfic, que té un munt de mesures que clar que parteixen de l'acord amb els veïns, perquè portem mesos i mesos la regidora de Ciutat Vella a peu de carrer parlant amb els veïns, amb el districte bolcat, doncs evidentment que és fruit de tota aquesta feina col·lectiva de la que participen els grups municipals, el districte i els propis veïns, i tenim una bateria de mesures que objectivament són positives.